Comença la segona ronda i atenció, terços col·locats a 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. Els terços col·locats, alineació carregada, podríem dir l'alineació del que ha de ser el 3 de 9 amb l'agulla. Terços i quarts pesants, sense el terç del que ha de ser el pilar de 7 central i, per tant, nova variació de 3 de 9. Comença, per tant, els moviments aquesta temporada amb els 3 de 9 dels castellers de Vilafranca. Recordeu, aquest any un de descarregat, el passat dia 15 a les Fires de Maig a Vilafranca. La temporada passada ja el van descarregar a la Selva aquell diumenge amb 2 3 de 9. El van fer al matí a Cornellà, van caure del 4 de 9 en folre i a la tarda van arribar a la Selva i van tornar a descarregar el 3 de 9 en folre. Aquest any en versió carregada, versió 3 de 9 amb l'agulla. Els quints col·locats, els sisens, ja remuntant la pujada del pis de quins. Veurem si s'acaba d'assentar sobre el folre. El tronc d'aquest 3 de 9 no va a badar, el peu tampoc no pot badar, no és tan ample com per estar còmodes i, per tant, tothom ha d'estar molt atent. Atenció ja a la pujada del pis de dosos, castell que trontolla el necessari d'un castell de 9, dosos a punt de col·locar-se. A veure aquest pis de quins, si estan tranquils, i acullen ja l'entrada de la canalla. Aixecada a punt d'entrar, aixanetes dalt. Atenció a aquest pis de quins, no cal remenar-lo més, tranquil·litat. L'entrada de l'enxanet a punt d'anar a carregar, 3 de 9 en folre carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada, el castell va prou bé, com dèiem, només amb aquesta petita obertura a nivell de quins, un dels quins un pèl obert, però van aguantant, els quarts també. No ha estat un 3 de 9 fàcil, però sí amb la comoditat per poder-lo descarregar. Malgrat tot, ara el folre fent alguna correcció sobre els terços. Atenció que el castell encara no s'ha acabat. I, com diem, la versió pesant d'aquest 3 de 9, portada aquí a la Selva del Camp, segon 3 de 9 en folre de la temporada dels castellers de Vilafranca. Ja l'han fet el passat dia 15 a les Fires de Maig, el fan avui també. Repeteixen el 3 de 9 que van portar a la Selva la temporada passada. Comença bé la segona ronda, 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca.